aquest projecte d'Inca és una col·laboració amb l'associació mallorquina Tasnimakunda, que ara mateix és al Senegal. La seva presidenta i la tècnica de projectes ens han enviat aquest vídeo en què expliquen la feina que fan ara mateix entre alguns dels projectes, la construcció d'un peritori. Mireu. Durant aquests més de 10 anys que fa que estem fent feina aquí a Senegal, ens hem concentrat en fer feina en temes de seguretat alimentària. En aquests moments, però, l'objectiu del projecte que tenim és el de millorar la sanitat maternal del poble de Giana. I la manera en què ho fem és reconstruint el peritori que existeix actualment. Aquest peritori que existeix actualment, el problema més greu de tots és que compromet la seguretat no només dels tècnics sanitaris que hi fan feina, però també de les dones i d'unes dones que hi neixen. La regió allà on estem ara mateix és una regió on gairebé el 70% de la població està per davall del llindar de la pobresa. Els al·lots, els nins i les nines, no van de manera regular a l'escola, hi ha bastant d'absentisme. No totes les famílies poden assegurar més d'una menjada diària. Aquest nou peritori que estem reconstruint amb la col·laboració i amb el suport del Fons Mallorquí de Cooperació, el que ens permetrà és tenir 2 llits més a la sala de postparts, un llit més a la sala de parts, que actualment hi ha un, i un llit més a la sala de dilatació. I també ens permetrà construir una habitació per personal. Això significa que els dies que hi hagi guàrdies, on hi hagi una dona que hagi de parir a vespre, el personal pugui fer la guàrdia dins el peritori. En aquests moments necessitem voluntaris que tinguin ganes i la capacitat per dur temes de la xarxa social, que ens donin una mà en la recerca de fons i també l'expansió de la xarxa amb altres associacions, ja siguin mallorquines o no mallorquines, i després també necessitem voluntaris que ens donin un cop de mà amb la gestió de projectes.